El matí de Catalunya Ràdio. Ara els sindicats tornen a convocar una nova jornada d'aturada i a intensificar el pols amb el govern. El dia 14, en plena campanya electoral catalana, hi haurà la segona vaga general de l'any. Aquesta vegada la protesta s'engloba en un dia de mobilitzacions a tota Europa. Com calia esperar, tant el govern espanyol com la COE mantenen que no és un bon moment per fer una protesta d'aquestes característiques. La situació econòmica és la que és. Què és el que podem canviar realment des d'aquí? Les polítiques es poden fer de moltes maneres. Malauradament, tant a Catalunya com al conjunt de l'Estat, portem ja uns quants anys on l'única manera d'abordar la crisi està sent a través de retallades de drets laborals i de drets socials, castigant, en definitiva, la immensa majoria de la ciutadania, que els treballadors cada cop són més precaris i més pobres perquè estan retallant els salaris, les persones aturades, que cada cop són més, tenen més dificultats per garantir-se una protecció social, les persones pensionistes les deixem abocades a perdre poder adquisitiu perquè no se'ls revaloritza la pensió i, a més, estan afectades, com tothom, per un increment de l'IVA. Els joves cada cop tenen més dificultats per estudiar perquè se'ls fan pagar taxes universitàries o per estudiar formació professional. Tenim, per tant, diguéssim, una problemàtica social molt agreujada que no està servint per reactivar l'economia, al contrari, cada cop l'economia està més deprimida i hi ha més atur. Nosaltres ho hem dit sempre. En un país només no es poden arreglar els problemes econòmics que té la Unió Europea, perquè una part d'ells deriven de la pròpia moneda, de la manera de funcionar en relació a la pròpia moneda. És en aquest sentit, doncs, que el sindicalisme català, el sindicalisme espanyol, doncs, hem estat lluitant perquè realment es pogués donar una dimensió europea a aquesta lluita. I jo estic convençut que aquesta vaga les institucions europees en tota seguretat donaran una resposta més positiva perquè hi ha una tradició més democràtica i més de sentir al carrer que el que pot passar a casa nostra. I des d'aquest punt de vista a mi em fa l'efecte, doncs, que obrirem un nou espai, un nou camí per canviar les polítiques europees que no ens porten enlloc. La realitat és dura i serà cruda ara i ho serà d'aquí un mes, d'aquí dos, d'aquí tres, d'aquí quatre, perquè fins que no torni la primavera, i per tant tornem una altra vegada a tenir una situació de recuperació estrictament de caràcter estacional, fruit doncs, del turisme, continuarem amb una situació de depressió econòmica. Al tanto, perquè ens poden portar també a una societat on vulguin continuar retallant drets, però al mateix temps vulguin afablir la democràcia i la llibertat. La vaga general arriba en plena campanya electoral. Senyor Álvarez, això distorsionarà les coses o no? Òbviament, la data amb una vaga d'aquestes característiques no es tria ni a Barcelona ni a Madrid. En aquest cas es va triar a Lisboa, que justament va ser la confederació portuguesa. Els hagués agradat que no coincidís? Jo crec que aquest és un tema menor, perquè nosaltres no podem estar funcionant en base a calendaris electorals. Catalunya viu un moment, jo crec que des del punt de vista del debat esplèndid, ha de fer... Vostès estan a favor del dret a decidir? Nosaltres sempre hem estat a favor del dret a decidir. Jo crec que els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya doncs, tenen tot el dret, tenim tot el dret a decidir el nostre futur. Fa escassament mig any que vam entrar en el Parlament de Catalunya una sol·licitud per poder decidir en relació a les retallades. Quan un està per decidir els drets socials, està per decidir els drets nacionals. Catalunya és una nació, això no és qüestionable. Que ha de ser el que la gent vulgui, això no és qüestionable. Però que aquesta nació ha de tenir drets laborals i drets socials, això tampoc pot ser qüestionable. Aquest Parlament tindrà moltes més coses a fer i jo crec que en aquest sentit la vaga general el que fa és aportar el debat. I a mi fa el fet que s'ha de veure des d'aquesta perspectiva. I jo he de dir que estic bastant satisfet perquè, de fet, s'ha interpretat bastant així i, sobretot, amb aquest espírit europeista que té Catalunya, jo crec que en aquests moments no ens podem privar de la possibilitat, de la gran oportunitat que tenim de participar en aquest gran debat de la construcció europea, que és amb el que estem des del punt de vista sindical. No es pot demanar en una situació com aquesta de crisi econòmica profunda de 840.000 persones que volen treballar i no poden, segons l'enquesta de població activa, amb nivells de pobresa com els que... No es pot demanar que les persones que tenen grans fortunes, que tenen grans patrimonis, queden exemptes de
els seus compromisos socials. Aquestes enquestes ens demostren que el gruix de gent sense feina és tan gran o ens demostren que hi deu haver-hi una economia submergida? Perquè, si no, amb un volum de gent tan gran és impossible que... Fonamentalment demostren que hi ha molta gent a l'atur. Això és el que demostren d'entrada. Aquí està creixent? Creuen que està creixent? Malauradament està creixent, però per això, perquè hi ha empresaris sense escrúpols que s'estan aprofitant de gent que té molts problemes. Sí. Nosaltres avui mantenim un compromís que mantindrem el dia 15 també, que és que aquesta lluita no acaba fins al dia que ens torni tot allò que ens han tret. És a dir, fins al dia que no tinguem un sistema de salut... Amb... Ens el podien pagar? No, i tant, que no es podem pagar el sistema de salut. Com no es podem pagar el sistema de salut si resulta que aquest país es gasta menys en salut que, per exemple, als Estats Units, on hi ha una part de la població molt important que no està atesa? No és un problema de si ens ho podem gastar o no. Sí que ens ho podem gastar. El problema és que el que es vol és anar cap a un procés de privatització i que només uns pocs tinguin dret a poder accedir a aquest dret. O el dret a l'educació, que amb aquest moments està clarament en qüestió. Com es pot dir així i quedar-se tan panxo que amb més alumnes i més professors tindrem més qualitat com ha fet el senyor Bert? Realment em sembla un insult a la intel·ligència. Hi ha tot un sector de frau fiscal, de gent que hauria de contribuir i no contribueix, que se sap qui són i les administracions no estan actuant. Aquí és on tenim, diguéssim, el problema. I si abordéssim aquest problema, en el frau fiscal hi ha 80.000 milions d'euros. No hagués fet falta ni una retallada. Però els governs han preferit no molestar a les grans fortunes, a les grans empreses, han preferit molestar a la majoria de la ciutadania i estan fent aquestes polítiques que d'alguna manera no ens porten a enlloc. Senyors, moltíssimes gràcies per ser avui aquí. Gràcies a vostè, com diria. Ara, més que mai... Rigor, proximitat, pluralitat, compromís. El Matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes, de dilluns a divendres, de 6 del matí a 12 del migdia. Ara, més que mai, la Ràdio Nacional de Catalunya. Ara, més que mai, Catalunya Ràdio.